Bon dia. Benvinguts avui a la celebració del nomenament del doctor Joaquim Maria Puyal i Ortiga com a doctor honoris causa. Doctora Recoder, degana de la Facultat de Ciències de la Comunicació, rectors, doctor Pasqual, doctor Solà i doctor Ferrer, que avui ens acompanyen, padrí de la cerimònia, doctor Miquel Moragues, vicerrectors i vicerrectores, degans i deganes, caps de departament i instituts, professors, estudiants, personal de l'administració i servei, família del doctor Joaquim Maria Puyal, amics i amigues. Anem a començar l'acte, que ja sabeu que té un determinat protocol, i per tant constitueixo aquest claustre, constitueixo aquest claustre avui dia 7 de maig de 2019 per tal d'investir doctor honoris causa al senyor Joaquim Maria Puyal i demano al doctor Rafael Rebollo, secretari general d'aquesta universitat, i al doctor Miquel de Moragues, padrí del nou doctor, que el vagin a cercar. Ens haurem d'aixecar. Declaro oberta la sessió i dono la paraula al secretari general, doctor Rafael Rebollo, que llegirà l'acte de nomenament de doctor honoris causa a favor del senyor Joaquim Maria Puyal. Benvolguda rectora magnífica de la Universitat Autònoma de Barcelona, rectors, benvolgut president del Consell Social, benvolguda degana de la Facultat de Ciències de la Comunicació, benvolgudes deganes i degans, directores i directors, professores i professors, benvolguts membres de la comunitat universitària. És un honor, com a secretari general d'aquesta universitat, llegir l'acte de nomenament com a doctor honoris causa del doctor Joaquim Maria Puyal. Acord 44-2018, aprovat a la sessió del Consell de Govern de 3 de maig de 2018. Vista la proposta de l'equip de govern pel qual es sol·licita al Consell de Govern en commemoració del 50è aniversari de la UAB el nomenament de doctors honoris causa, atès que la normativa d'aquesta universitat per l'otorgament del títol de doctor honoris causa aprovada pel Consell de Govern en data 26 de maig de 2004 estableix en els seus articles 4 i 5 una sèrie de requisits a considerar pel mateix Consell per poder otorgar aquesta màxima distinció e incorporar el candidat a la nostra comunitat. Ateses les circumstàncies excepcionals referents a la commemoració del 50è aniversari de la Universitat Autònoma de Barcelona, la rectora presenta al Consell Social aquesta proposta de nomenament com a doctor honoris causa.
A la vista de les consideracions anteriors, el Consell de Govern adopta l'acord de nomenar el doctor Joaquim Maria Pujal, doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona, per la seva trajectòria en la que acumula més de 50 anys de carrera professional, a més de ser el primer periodista a reprendre les retransmissions en català d'un partit de futbol després de la Segona República. Amb les seves retransmissions ha fet arribar la llengua catalana a través d'un mitjà popular com és la ràdio al conjunt de la societat, constituint un factor de normalització essencial del català. Enhorabona, doctor Pujal. Dono ara la paraula al doctor Miquel de Moragas, padrí del nou doctor, perquè ens faci la laudatio. Bon dia a tothom. Magnífica rectora, president del Consell Social, degana de la Facultat de Ciències de la Comunicació, doctor Joaquim Maria Pujal, companys i companyes de la Universitat Autònoma de Barcelona, amigues i amics. El doctor Joaquim Maria Pujal i Ortiga va néixer l'any 1949 al barri Goti de Barcelona, al carrer La Palla, a tocar de la catedral. En el pregó de la Mercè que va pronunciar des del Saló de Cent de l'Ajuntament l'any 2011, reconeixia haver estat educat pels seus pares en el descobriment de la ciutat i del civisme. Al cap dels anys es pot dir que ha estat plenament fidel a aquesta educació, contribuint des de la seva professió de comunicador al desenvolupament de la llengua, la cultura i els mitjans de comunicació a Catalunya. La Universitat Autònoma de Barcelona, en el marc de la commemoració del seu 50 aniversari, vol reconèixer la trajectòria de Joaquim Maria Pujal, que va entrar a aquesta universitat com a alumne de Ciències de la Informació, que posteriorment va ser membre del seu Consell Social i que avui hi torna per rebre la millor distinció que pot oferir la nostra institució acadèmica, la de doctor honoris causa. Com a catedràtic honorari de la Facultat de Ciències de la Comunicació, per a mi és un honor molt gran i és una alegria fer la corresponent presentació i laudatio en nom de tota la comunitat universitària. Joaquim Maria Pujol ha rebut fins al dia d'avui moltes altres distincions i guardons, tant en l'àmbit acadèmic com el professional i cívic. L'any 2010 va ser investit doctor honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili en reconeixement de la seva tasca com a periodista. Els guardons professionals han estat nombrosos i per diferents activitats desplegades en l'espai català de comunicació. Ha rebut 4 premis Ondas pel seu estil personal de fer ràdio, pels seus programes de televisió pioners Vostè pregunta a Televisió Espanyola i Vostè jutja a TV3 respectivament. Ha estat guardonat amb el Premi Nacional de Radiodifusió de la Generalitat de Catalunya, guardó que va rebre acompanyant de tot l'equip del programa Futbol a Catalunya Ràdio. També ha rebut el Premi Manuel Vázquez Montalbán, doctor també honoris causa d'aquesta universitat, en la categoria de periodisme esportiu. Són molts els reconeixements cívics rebuts per Joaquim Maria Pujal. Premi Ciutat de Barcelona, Creu de Sant Jordi, Premi Nacional de Cultura, Premi Òmnium Cultural de Comunicació i molt recentment medalla d'or al mèrit esportiu de l'Ajuntament de Barcelona. L'any 2011 fou escollit català de l'any per votació popular dels lectors del diari El Periódico de Catalunya, fet que va posar en evidència l'estima popular que havia aconseguit. A l'acte de recepció d'aquell reconeixement va mostrar la seva personalitat i sentit social pronunciant unes paraules que han quedat registrades a la llarga llista de les seves frases més emblemàtiques. Jo no sóc el català de l'any. Jo ja sé que no ho sóc. Català de l'any ho és aquell ciutadà que pateix les retallades, que pateix la crisi, l'empresari que no pot pagar perquè no cobra, la mare de família que no arriba a final de mes, el jove sense feina, i concloia. El meu reconeixement a tots ells. Joaquim Maria Pujal és sobretot un comunicador, en el sentit més humanista de la paraula, és a dir, escoltador i informador, atent i empàtic, respectuós amb l'interlocutor,
conscient de la influència que suposa la condició d'emissor des d'un mitjà de comunicació de masses, sempre compromès amb la idea de servei a l'audiència. Els més joves, entre nosaltres, el recordaran per la seva activitat professional al capdavant del programa de Futbol en Català, un programa que va realitzar des de la temporada 68-69 fins al passat mes de juliol, després d'haver transmès més de 3.000 partits del Futbol Club Barcelona. Em referiré més endavant a aquest programa tan emblemàtic i a la significació que ha tingut per a la llengua i la cultura catalanes. Els més grans, entre els que em trobo, també el recordarem per la seva gran contribució al naixement de Televisió a Catalunya com a director i presentador de programes en una etapa en què tot estava per iniciar. Cal recordar que aquells programes es feien a contracorrent d'una tendència que volia una televisió catalana minoritzada i en una etapa en la qual calia construir noves formes de televisió atractives i sensibles a la problemàtica social i a la difusió cultural. Pujal es va iniciar la televisió l'any 1977 amb el programa Vostè pregunta, el circuit català de televisió espanyola a Miramar, un primer programa que ja utilitzava diversos gèneres, reportatge, entrevista, participació de l'audiència, que sorprenia els televidents pels valors prosocials, la racionalitat emotiva, el tractament de temes relacionats amb la societat catalana. Un programa presentat per un Joaquim Maria Pujal, amb barba densa, ordenada, que entrava amicalment a les cases catalanes no acostumades a veure aquelles noves formes de fer televisió. Ja creada la Televisió de Catalunya, TV3, va liderar programes de gran audiència, com ara Vostè jutja o La vida en un xip, uns programes que fomentaven el debat social i divulgaven el coneixement històric i cultural del país. Va seguir-nos el programa Un tomb per la vida, en el qual convidava personatges de la vida social, cultural i política per repassar el seu testimoni històric. És oportú assenyalar que La vida en un xip incloia com a novetat un petit pròleg en forma de sèrie de ficció anomenat La granja, centrat en el tema que es volia debatre i que constituiria un antecedent de les grans sèries produïdes per TV3 amb una fructífera i creadora col·laboració amb l'escriptor Jaume Cabré, que tindria continuïtat. Joaquim Maria Pujal ha demostrat una gran personalitat com a comunicador, però també una gran capacitat per a l'organització de la comunicació en equip, i ha sigut un referent de destacades i destacats periodistes catalans, amb molts dels quals va donar les seves primeres oportunitats professionals, alguns dels quals veig en aquesta sala. Em voldria esmentar algunes i alguns, com Antoni Bassas, Jordi Basté, Isabel Bosch, Eduard Boet, Xavier Bosch, Pilar Calvo, Sílvia Coppolo, Manel Fuentes, Marcel Gorgori, Mònica Terribas, Ricard Torquemada i Maria Carreras, entre d'altres. Però, sens dubte, una de les principals aportacions de Joaquim Maria Pujal al món de la comunicació a Catalunya ha estat la creació i la transmissió en català dels partits de Futbol Club Barcelona i la seva llarga dedicació a aquesta tasca, una aventura que en paral·lel també era l'aventura de la normalització de la llengua catalana. No podem oblidar que aquella transmissió, iniciativa de Ràdio Barcelona l'any 1976, es produïa en un context condicionat pel centralisme, que considerava despectivament que la llengua catalana no servia per a determinats temes i usos socials. A la universitat recordem perfectament quan alguns consideraven que el català no servia per fer ciència, que no era possible parlar de física o química en català. Similarment, també es considerava que en català no es podria produir una cultura informativa i d'entreteniment per a la nova cultura i comunicació massives. L'esport, per la seva importància en la cultura popular, representava un repte bàsic per poder trencar aquella falsa teoria, però calia fer-ho amb un registre alhora atractiu i rigorós. Calia fer efectiva la idea de que el català era llengua de cultura, de ciència, d'informació i també d'entreteniment i d'esport. Joaquim Maria Pujal va veure clarament aquest buit i es va disposar a omplir-lo amb gran encert, envoltant-se, com ha fet sempre, d'un equip competent que ell sempre ha reconegut: l'assessorament de Jordi Mir, la traducció lèxica d'Alfred Badia i el mestratge de professors com Antoni Badia i Margarit i Francesc Marçà i especialment Sebastià Serrano. Entorn de l'esport i del Barça es construïa una gran narrativa, nova terminologia, registres imaginatius, evocacions emocionals, referents identitaris, contextualització històrica, memòria popular, tot un seguit de lliçons de narrativa periodística. Pujal, en interpretar la seva pròpia experiència, ha dit que la narració radiofònica es pot comparar amb la música,
En el rerefons de la successió de paraules sempre hi ha una estructura profunda amb múltiples nivells de significació que complementen els actes comunicatius. Pausa, entonació, reiteració, acceleració. Forte, mezzo forte, fortissimo, piano, pianissimo, piano, subito, sotto voce. Tot això s'inclou en la narració d'un gol, amb entusiasme o en contra, amb decepció. Les primeres transmissions van ser precedides d'una revisió del llenguatge esportiu de l'antiga premsa en català, de diaris com el Satíric Xut i la Veu de Catalunya, de treballs i reflexions acadèmiques sobre la terminologia aplicable al futbol i d'un vocabulari tècnic que es complementaria amb recursos de la saviesa lingüística que havia rebut a casa seva, la llengua de la seva àvia i dels seus pares, les seves dites populars, que recuperaria per a la narració radiofònica. Innovació, però també reconeixement dels antecedents, de les maneres de fer ràdio dels grans comunicadors radiofònics, com Joan Castillo Rovira, Francisco Peris o Miguel Ángel Valdivieso, que sempre recorda amb afecte. Les aportacions a la nova terminologia van ser resoltes amb rigor, Frequit, Hems, Orsay, La Bimba, i en poc temps expressions que semblaven inversemblants, s'escapoleix de l'escomesa d'un contrari, en lloc del clàssic en castellà se zafa de la cosa d'un contrari, o un jugador d'estraler en lloc d'un jugador lenyero, s'havien convertit en expressions amables i usuals. Però encara més, l'ambició narrativa es completava amb un seguit de frases fetes, espontànies, creatives, que també podríem anomenar icones verbals de Joaquim Maria Puyol. Com el famós Urruti d'Estimo, quan aquest porter del Barça va aturar un penal a Valladolid, fet que donava el Barça el títol de Lliga de 1984, després d'11 anys sense aconseguir-ho. I ara sí que em puc morir, d'una tarda memorable al Bernabéu, o potser més famosa, que no sé pas com definir, ni gramaticalment ni semiòticament, de Messi, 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 Messi. La transmissió de Puyol ha significat una doble aportació a la llengua catalana i al llenguatge radiofònic. La transmissió esportiva havia de saber descriure l'escenari, captar la velocitat de l'esdeveniment i endevinar la lògica del joc. No és fàcil. Tocarà Stoichkov, parlarà Vaquero, picarà Koeman. Procureu fer la prova de transmetre en veu baixa un fragment de partit de futbol i en comprendreu les seves dificultats. Però la narració esportiva de Joaquim Maria Puyol no era únicament descriptiva, sinó que, com sempre ha fet en la seva àmplia activitat comunicativa, suposava una gran complicitat amb els oients, amb els seus desitjos i esperances, i mai no els enganyava, mai no els ha enganyat. Diríem que el subjecte de la narració, en Puyol, es convertia en una veu col·lectiva. Som-hi, nois! Puyol aviat va demostrar que no solament es podia fer una transmissió de futbol en català, sinó que es podia fer en català la millor transmissió de futbol a escala mundial. Futbol i societat. Implicació en la victòria pròpia, però es respecta pel contrari. Referències culturals al context de cada equip i de cada jugador. Innovacions radiofòniques, centre de dades, prepartit i postpartit, ús de les xarxes socials. La narració esportiva no solament no estava renyida amb la narració culta, sinó que esdevenia en si mateixa un producte cultural. Tota aquesta activitat de comunicador en equip de Joaquim Maria Puyol s'ha combinat, a més, amb una activitat connexa de caràcter acadèmic, de comunicòleg o teòric de la comunicació, que ja va començar als anys 70 amb la seva tesi de llicenciatura sobre el llenguatge esportiu i amb la seva tasca com a professor no numerari a la càtedra de lingüista Antoni Maria Badia i Margarit. Conferenciant i assagista, ha reflexionat sobre el llenguatge, la comunicació humana, els mitjans de comunicació i les noves responsabilitats i les seves responsabilitats socials. L'any 2009, per tota aquesta experiència professional i acadèmica, va ser elegit membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. El 2010 va rebre el cum laude i premi extraordinari de doctorat per una tesi presentada a la Universitat de Barcelona i dirigida pel doctor Sebastià Serrano amb el títol Elements per a l'anàlisi del discurs de la televisió, organització, fiabilitat i producció, elogiada pel seu domini de les teories semiòtiques aplicades als llenguatges televisius i per les seves aportacions al coneixement de la producció televisiva. Amb posterioritat, a la seva tesi, l'any 2011, va publicar un important llibre d'assaig amb el títol Aignalum, si ho dic bé, la paraula ambulància a l'inrevés, reflexions sobre la societat i els mitjans propostes per a la nova televisió. En els seus treballs de teoria i de difusió argumenta la importància d'una comunicació social ben construïda
i al mateix temps honesta, en què si bé es confia en el talent i la creativitat, també s'exigeix la planificació i l'aportació dels recursos necessaris per fer informació de qualitat. En definitiva, comunica bé i responsablement. Joaquim Maria Puyal ha excel·lit com a periodista, és a dir, com a informador, mediador, narrador, garantia de neutralitat i defensor del dret a saber, treballant per entendre el món i explicar-lo de manera que s'entengui. Per concloure, el testimoni de Joaquim Maria Puyal, que continuarà amb nous projectes de comunicació, és una promesa de futur, una promesa que rebem en uns moments difícils en els quals caldrà defensar la informació de qualitat i reaccionar contra les falses notícies i la manipulació semàntica de conceptes democràtics fonamentals. Un testimoni de valor inestimable que la universitat haurà d'incorporar, igual com l'incorpora com a doctor, a la seva tasca de formació i de recerca en el camp de la comunicació i la cultura. Rectora magnífica, per tots aquests mèrits que he procurat resumir amb fidelitat, em plau i tinc l'honor de demanar-vos que s'otorgui el títol de doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona al doctor Joaquim Maria Puyal i Ortiga. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Moragues. És un plaer sempre escoltar les teves paraules. No puc fer menys que la petició que acabes de fer amb aquesta rectora sigui dir sí. I per tant, haig de dir que Josep Maria Puyal heu estat designat doctor honoris causa pel Consell de Govern de la Universitat Autònoma de Barcelona i com a símbol us lliuraré un diploma i us imposaré la medalla d'honor honoris causa. Us admeto i us incorporo al claustre de professorat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Dono la paraula al senyor Joaquim Maria Puyal, que farà el seu discurs d'incorporació a la comunitat acadèmica, quan vulguis. Hi ha moltes sorpreses, eh? I serà una mica llarg.
El 2 de maig de l'any passat era dimecres. Feia bon dia a Amsterdam. Vaig destinar el matí a visitar el Museu Municipal de la capital holandesa. Lloc interessant. Em va cridar l'atenció una obra de l'artista estatunidenc Jeff Koons. Vull que la vegeu. Ja fa 30 anys, aquest escultor, que genera polèmiques i que és el mateix que va fer l'escultura del cadell que hi ha a la porta del Museu de Bilbao Guggenheim, va titular la peça amb aquestes paraules: Ushering Humanity. Aquell matí, quan jo era davant del porquet i els angelets, vaig tenir ganes de retratar-la. De seguida us explicaré per què us dic això. Aquesta foto és meva. I també és meva una certa decepció que sovint m'acompanya i que no deixa de contrastar amb el generós elogi que m'ha fet el doctor Moragas. Moltes gràcies, Miquel. Quan jo com a estudiant anava a la universitat, tenia allò que en dèiem ideals: la democràcia, el país, els valors socials. M'he dedicat tota la vida al que més m'agrada, la comunicació, i m'ha anat molt bé. Però ara, 50 anys més tard, sense dret a queixar-me de res, perquè se m'ha retribuït, se m'ha reconegut generosament, parlaria de certa decepció si se'm demanés un balanç sincer de la feina, el periodisme, la llengua, el país, el món. He treballat milers d'hores a la ràdio i a la televisió i m'he sentit molt afortunat de fer-ho. Però no seria sincer si no confessés que em neguitegen desagradables evidències. N'enumeraré només una, la que em toca més de prop: la desaparició del poder del pensament enfront del poder de la xarxa i dels mitjans que coronen la trivialitat com a esquer pel rendiment d'una minoria. Mentrestant, augmenta el descrèdit de la política. L'èxit de la cultura es mesura en termes de quantificació com una mercaderia qualsevol. La realitat informatitzada ha segrestat els espais d'interrelació social. Ha millorat la rapidesa de les comunicacions, però també ha augmentat la incertesa i ens aclapara el soroll. A la televisió mana l'addicció. Per dir-ho com es parla ara, la banalitat és tendència. Per això vaig sentir la necessitat de fer aquesta fotografia. I fixeu-vos, a les 3 de la tarda d'aquell 2 de maig de l'any passat, just quan jo començava a dinar a la cafeteria del Museu d'Amsterdam, la rectora d'aquesta universitat em va telefonar per dir-me que la UAB em volia fer doctor honoris causa. Gran honor. Li vaig donar les gràcies, que ara reitero. Moltes gràcies, rectora. Quan vaig penjar el telèfon, la primera cosa que em va venir al cap va ser què diria el discurs d'acceptació. I en aquell moment, influït per aquesta escultura, vaig pensar que avui, aquí, havia de començar aquest discurs parlant de la banalitat que ens envaeix i que tan bé simbolitza aquesta imatge. Perquè encara que li hagin posat un llacet i que tingui dolços angelets al seu voltant, vosaltres i jo sabem que això, tu miris com tu miris, és un porc. Com ja he vist a la introducció que hi ha al programa, aquesta xerrada serà una sessió pràctica al voltant d'alguns dels elements que conformen l'àmbit de la comunicació. Consta de 10 apartats. El primer és la paraula. Oi que costa imaginar un món sense paraules? Fa una setmana, al Saló dels Pins del Palau Imperial de Tòquio, el silenci era obligatori. El nou emperador va rebre en silenci absolut els símbols històrics del tron, els tresors sagrats. Va haver-hi mirades, gestos, reverències, però ni una paraula. És un cas excepcional. S'explica per la solemnitat i la magnitud d'un protocol probablement mil·lenari, però això no passa sovint. Nosaltres vivim en paraules. Jo em vaig enamorar de les paraules escoltant els contes de la mare. I des d'aleshores tota la vida m'ha agradat de fer coses amb les paraules. Coses diverses, algunes no gaire corrents, com aquesta.
Aquesta logografia la vaig fer fa 20 anys, quan encaràvem el canvi de segle. Era una manera de cridar l'atenció sobre el drama d'Àfrica i la injustícia social. En aquesta imatge no hi ha cap ratlla que no pertanyi a una paraula. Hi ha tòpics culturals, referències geogràfiques, un cert disseny. La part del Banu representa una crítica cap a Occident, perquè es desentén dels problemes d'Àfrica. A la dreta del Nil, representat per aquest versicle de la Bíblia, que correspon al Nil i al nadó que va amb el cabasset, a la dreta del Nil hi ha una sèrie de paraules llegides, una sèrie de paraules per si llegides, de manera que a l'escoltar-les se'ns insinuï un so que pugui recordar el tam-tam. Poblats, famílies, veïns, amics, persones, rínxols, llavis, rialles, dents, ulls que parlen, pares i fills que s'estimen, éssers humans, cants, danses rituals, màscares, artistes, fusta, or i diamants, grans negociants, traficants, esclaus, fronteres de delineant, corrupció, dictadura, presons, tortura, militars, territoris ocupats, veïns que conviuen malament, guerra, mort, sofriment, fam, epidèmies, ignorància, empobriment, caçadors milionaris, turistes fent safaris. Hi ha res més bonic que una posta de sol a la sabana? Ara qualsevol de vosaltres em podria dir que he fet trampa, i tindria raó, perquè estàvem parlant de la paraula escrita i jo hi he afegit la veu. La veu és un instrument meravellós que ens distingeix com a espècie, i els mecanismes del llenguatge fa segles que estan incorporats a la nostra herència biològica. Tots parlem. A la ràdio tot ho diem amb sons. Però un dia, d'una important trobada castellera, un locutor va tenir la gosadia de callar. Va pensar que només amb la veu del cap de colla els oients ja es podrien imaginar com s'aixecava un castell. Aquest locutor es diu Roger Escapa, va decidir que no calia un narrador i va prendre una determinació que m'agradaria que vosaltres m'ajudéssiu a valorar. M'agradaria que anéssiu seguint la veu, que us concentréssiu en allò que sentireu, que escoltéssiu amb tot el cos. Rectora, amb permís, m'agradaria que no hi hagués tanta llum. Podem rebaixar. Si tenim menys llum, la podem rebaixar, ens concentrarem millor i sentirem millor la veu. Podem rebaixar la llum? Perdoni, doctor Puyal, tenim un problema. No tenim interruptors progressius, per tant, no podem baixar progressivament. Ja. Però... Podríem fer-ho per fases, si vol... Progressivament... Molt bé, provem de fer una... Sí? Provem de fer-ne una? Josep, sisplau, sí? Pots provar? Molt bé. Encara una mica més. Podríem baixar encara una mica més? Sí? Aquesta és molt... I encara una mica més? Sí? Bé, ara això està bastant bé. Ara això està bastant bé. Ens ajudarà a concentrar-nos. Eh? M'agradaria que, honradament, qui vulgui fer-ho, que ho faci, a veure si només escoltant, podem veure com s'aixeca un castell. Es fa el silenci a la plaça... Intentarem escoltar el cap de colla de la vella dels Xiquets de Valls, intentant en aquest cas 2 de 8 sense folre en directe al suplement de Catalunya Ràdio des de la Tàrraco Arena Plaça de Tarragona. L'Albert Martínez, que demana concentració. Silenci, la gent que ens escolti, que tanqui els ulls i que s'imagini què passa a Tarragona. Vinga, quins, molt finets. Dosos concentrats. Vinga, molt tranquil, aquí l'entrada de quins. Vale, molt finets, eh? Entrada de quins. Molt finets, 2, 1 darrere els terços, perfecte. Amunt i zona, molt bé. Sense aturar-ho gens, i zona, perfecte. Molt bé, 2, 1, molt quiet, tranquil ara, perfecte, Selma.
de Selma amunt. Vinga, entra amb dosos, molt quiet. Vinga, Selma, molt bé, xata, molt bé. Vinga, Selma, vinga. Molt bé, Selma, molt bé. Entra l'aixecador damunt dels quins. Vinga, preparats. Vamos, Selma, perfecte, que vas molt bé, Selma, molt bé. Aixecador a col·locar. Molt tranquil, ara. Perfecte, qui ets, dosos? Esteu molt macos, dosos. Molt macos. Qui ets ara, eh? Qui ets ara? Qui ets? Molt tranquil, molt tranquil, molt tranquil. A la Isola, el qui ets, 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 el qui Entenc que hi hagi gent complaguda perquè jo crec que és un document impressionant el que hem escoltat. El cap de colla, potser sense saber-ho, ha anat variant la projecció de la veu, el volum, el ritme, el to, i fent-ho ha passat per diverses qualitats vocals. Les qualitats vocals són menes de sons. Entre diverses classificacions possibles en el món musical, una divisió clàssica distingeix 6 qualitats de la veu. L'speech, que és la veu parlada. Alguns cantants canten gairebé parlant, per exemple el Frank Sinatra. El sob o el cry, que és la veu plorada. El falseto, que és la veu aquella amb què la Marilyn cantava el president Kennedy, allò del happy birthday. El twang, la podríem relacionar amb el banjo, amb la veu del country. El belt, que és una veu que fem servir molt, quan volem cridar un taxi, per exemple. Taxi! L'òpera, que l'associem al gènere. Jo podria intentar fer aquestes veus, però tinc una persona que ho fa molt millor. L'any passat vaig fer una classe per 700 persones al Teatre Cursal de Manresa. A l'escenari hi havia uns quants estudiants amb els quals feien pràctiques. El meu assistent, l'Albert Mora, que lleialment també m'ajuda avui, i la Nina. La Nina, a més de cantar, és una experta en teoria de la veu. Ara ho veureu, perquè si ara en parlo aquí és perquè aquell dia va fer una aplicació pràctica de les qualitats vocals. Bésame. Falseto, eh? Bésame mucho. Això és com la Marilyn. Sí. Como si fuera esta noche, twang. La última vez. Sob. Que tengo miedo a perderte, perderte, speech, después. Molt bé. No conec ningú que com la Nina sàpiga cantar tan i tan bé i que sàpiga per què i què cal fer i què fa quan canta. A mi ella m'ha ajudat molt amb les seves lliçons. A la classe del Cursal li vaig demanar que interpretés una cançó dolça amb la màxima tendresa. Fes nones, raïet, fes nones, fill meu, que ets un angelet que m'ha enviat Déu. Li besa la cara, li besa el front, petons d'una mare,
dolçor, tendresa. Però quan va fer això, li vaig demanar que fes un exercici que ens aniria molt bé ara de sentir. Que cantés les mateixes coses amb un to diferent. Nina, aixeca't. La veu? No, la veu. Aixeca't, aixeca't, que t'estic veient. Aixeca't, et volem aplaudir. D'ajuntar teoria i pràctica, la Nina en sap més que ningú. Moltes gràcies, Nina, per ajudar-nos a tantes coses, sobretot entendre que la veu és un misteri, un miracle i una cosa encantadora. Els antics retòrics parlaven de la importància de la dicció i el domini de la veu passa per l'administració del to. Com la mateixa paraula diu, una veu monòtona és una veu que no fa canvis de to, en canvi, si quan parlem fem variacions tonals, evitarem la monotonia i no avorrirem qui ens escolta. Sisplau, mireu la pantalla. Plantejo una qüestió purament cromàtica. A la dreta, a la part alta tenim el blanc i a la part baixa tenim el negre. Com ho hem de fer si volem anar harmònicament del blanc al negre? Passar pels grisos. Fem-ho. Molt bé. Ara mirarem de fer això amb la veu. Diguem una frase en to neutre. Serà el blanc. No te'n vagis pas. To neutre. Diguem la mateixa frase, serem el negre, amb to interpretat. No te'n vagis pas. Mirarem de fer la transició del blanc al negre, del to neutre al to interpretat, però l'hem de fer harmònica. No pot ser sobtada. Passem pels grisos de la veu. Canviem el to. Fa 2 mesos vaig fer aquest exercici a la ràdio amb aquest resultat. No te'n vagis pas. Ens cal oblidar, ens cal esborrar i pensar endemà. Oblidar els moments tan desavinguts i aquell temps perdut sense saber com. Oblidar aquell temps llarg com... Ara una nota de piano ens començarà a ajudar a baixar. Fixeu-vos-hi. No em deixis tan sol. Jo t'oferiré perles com d'anís, pluja d'un país on potser no plou. I treballaré sense cap repòs per cobrir el teu cos d'or de bon joier. Ja estem per aquí. I et faré un racó. Ja estem per aquí. L'amor serà llei, l'amor serà rei i tu majestat. Estem baixant bastant. No te'n vagis pas. Ja som bastant a baix. No, no te'n vagis pas. Jo m'inventaré molt sense però sentir que tu comprendràs. Però encara queda molt poema. I estem massa a baix. I et parlaré massa a baix. Dos amants, no hi arribarem. Les mans no es poden desfer. Per tant, ara mirem de recuperar ja. I pujar cap a dalt. I d'aquells ulls tan clars, de mirar tan trist perquè encara mai no t'havien vist. Ara. Sota el cel templà revifa el crit d'un antic volcà que es creia extingit i ha cregut tothom que en camp cremant no podia ser que hi creixés nou blat. I allà, cap al tard, sota el cel rugent, sembla que el mar es vesi amb el vent. Som a baix una altra vegada. No, no te'n vagis pas. Ja no vull plorar, ja no vull parlar. Jo m'amagaré. No em deixis tan sol. Deixa'm confiar que el temps d'esperar que estigui absolt. Deixa'm ara ser l'ombra del teu pas, l'ombra del teu front, l'ombra del teu món. No te'n vagis pas. El piano m'ha ajudat en aquesta transició. El piano i la pantalla m'han ajudat a la representació. Demòstenes, el millor orador d'Atenes, la referència històrica i obligada de l'oratòria, assegurava que qui volia dominar la comunicació havia d'excel·lir en la representació. I una de les claus de la representació és el sentit del ritme.
Assistència de Xavi, més capreta per Messi, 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 i menys Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. Rieu. Llegiu aquestes paraules. Llegiu aquestes paraules sense ton i ritme. Són les que acabeu de sentir. Clavades les que acabeu de sentir. Llegim-les sense ton i ritme. Eficàcia comunicativa, zero. Un estudi del psicòleg Albert Mehrabian pronostica un mal resultat a qui només s'assisteix del llenguatge. Perquè els humans ens comuniquem, una gran càrrega informativa no depèn del llenguatge en sentit estricte. Així doncs, a més de les paraules i la veu, cal tenir en compte tot allò que fa 60 anys els teòrics van etiquetar com a comunicació no verbal. A partir d'ara ens ocuparem d'aquesta altra mena de recursos. Però abans em vull aturar en un punt essencial d'aquest trajecte, l'estil. Què és l'estil? Si aneu al MACBA, abans del 24 de setembre, podreu veure una obra excel·lent en vídeo realitzada a partir de clips o fragments de pel·lícula que és un exemple de ritme i sincronia degut al talent de Christian Markley. Ell no ha rodat ni un frame de tot allò, però ho ha editat, ho ha muntat, ho ha conjuminat. Pot considerar que l'obra és seva? Un dia li vaig llegir al professor italià Claudio Magris una frase que em va agradar. Les històries que expliquem als novel·listes no ens les inventem. Són històries que viuen a l'ambient, a l'aire, com les fulles. Si és així, algú pot reclamar a l'hora d'expressar-se re com a seu? Bé, doncs sense oblidar això, i com que la rectora m'ha demanat concretament que expliqui el meu estil com a narrador de futbol, ara, rectora, ocuparé uns minuts mirant de correspondre a aquest requeriment. Vaig començar a transmetre partits de futbol l'any 68 i en català l'any 1976. Havíem de definir, sobretot en aquell moment, un model de llengua. Perquè, és clar, el llenguatge de l'esport és un llenguatge en constant evolució. Quan no hi ha una metàfora nova, hi ha un ús nou de la llengua. És un llenguatge que ha de ser popular, perquè ha de ser entès per tothom. No podem tenir un llenguatge tècnic. Això és per cridar l'atenció, recursos comunicatius. És un llenguatge que estava molt influït per l'anglès, a través del qual ens havia arribat pràcticament el coneixement de qualsevol mena d'esport. I ens continua arribant. Teníem un precedent que era, fins aleshores, tot s'havia fet en llengua espanyola. I havíem d'establir una proposta que fos útil, perquè l'entengués tothom, i que fos normativa, perquè no ens podíem allunyar de cap manera del principi normatiu en una llengua tan malmesa com ja era el català fa tants anys. Per tant, el criteri lingüístic havia de passar per fixar solucions tradicionals vigents, per valorar els usos lingüístics i revisar els automatismes, per acceptar la interferència i la metàfora omnipresent, per tenir present la influència constant de l'espanyol, per respectar els anglicismes arrelats i per solucionar, actualitzar-nos i ser creatius quan calgués. I si podíem comprar una pantalla un miqueta més ampla també, però això ho vam fer per fases. La idea era que amb aquests elements poguéssim buscar professionals que fossin competents lingüísticament, cosa imprescindible, perquè si els que parlem per ràdio no tenim una mínima competència lingüística, el que fem és perjudicar la llengua, perquè som prescriptors de llengua, i que tingués capacitat comunicativa. Havíem de tenir consciència, com acabo de dir, que som prescriptors de llengua, i havíem de proposar un model
que en dèiem U-S. Dèiem U-S perquè era útil i sòlid per funcionar. Un narrador no pot parar de parlar. Jo ara aquí puc parar de parlar. Jo puc dir una frase, callar, i que aquest silenci us serveixi per pair-la. Penseu, el que ara vol és que reflexioni sobre això que acabo de dir. Però a la ràdio, en un partit de futbol, si pares de parlar, sembla que s'hagi espatllat, que s'hagi penjat allò, no? No pot retocar allò que ha dit. No podem enviar el cursor darrere i repetir i esborrar. Si rectifiquem, ha de ser per acumulació. No pot triar l'argument. Si no fan un gol, no fan un gol. Seria més interessant que fessin un gol, però no podem modificar l'argument. Hem d'ometre, suprimir, triar. Si des que xuta un jugador que centra i un remata i fa gol i el públic crida gol, jo aquí tinc 3 segons. En 3 segons he de ser el gol. No puc els 3 segons encara estar explicant que la pilota és a l'aire. He de sincronitzar al final. Aquesta sincronia és imprescindible. Mirant de seguir aquests criteris, jo havia començat a fer futbol l'any 68 i l'any 76 ens vam endinsar a fer futbol en català amb aquest resultat. Preparin-se per viure un moment que no oblidarem mai. Quini, quini, quini. Una vegada, ella em va dir, quan em vas mirar, vaig saber que m'enganxava amb tu per sempre. Jo la vaig continuar mirant fixament als ulls. Vaig desplaçar suaument els llavis. I sense parar de mirar-la, li vaig contestar, quan et vaig mirar, no era jo només qui admirava. En aquell esguard
Hi havia la memòria genètica de milions de mirades d'individus que eren, com també som tu i jo, animals sexuals. La mirada és interrogació, però també és resposta. És alegria i por. Serveix per amenaçar, per confirmar i també per negar. Serveix per manar. Plorem pels ulls i de vegades deixem perdre la mirada allà al fons quan pensem, quan enyorem o quan no sabem què dir. Amb la mirada s'escolta i per aconseguir entendre's del tot, de vegades a la mirada li cal el silenci. Per la teva boca parla la llengua. Pels teus silencis, el raonament. Hi ha mirades que pregunten i mirades que parlen. I pauses que interroguen més que fiscals agosarats. Ara en veurem un exemple. Una seqüència d'una entrevista on gairebé no hi ha preguntes. Hi ha pauses controlades, molt llargues, però són silencis plens. No són silencis buits. Són silencis que diuen coses. I una mirada. Una mirada que ho diu tot. Correspon a una entrevista que li vaig fer l'any 1994 al professor Fabià Estapé. Tornem a la vida personal de Fabià Estapé. Quina és la cosa més dura que li ha passat a la vida, Fabià? La mort de la meva dona. No es pot comparar amb res. Quan va ser això? El 25 d'octubre del 82. La seva vida, podríem dir que des d'aleshores no ha tornat a ser mai més el que era? No. Jo faig el possible, tinc amistats, tinc aquests 5 fills esplèndids, les seves parelles també, fins i tot tinc 4 netes a Madrid i una a Sant Martí de Centelles. Però la vida no sortia la mateixa. I és lògic que sigui així, perquè no hi ha substitució possible. Fas el que pots, llegeixes, treballes més, a vegades busques un efecte narcotitzant a la feina, fins i tot. Però no és això. És la sensació de carència, aquest buit la portes a sobre. Ara es fa falta un silenci, per passar d'una qüestió a l'altra. Admiro la gent que sap fer que un lloc sigui acollidor i com crear ambients. L'any 2015 em van encarregar el muntatge i la direcció de l'acte de lliurament del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes al doctor Joan Beny. S'havia de fer al Palau de la Música. Permeteu-me que us recordi com és l'escenari del Palau de la Música. En aquella ocasió jo tenia un problema afegit. Com que al Palau hi ha actuacions cada dia, jo només disposava de 8 hores per fer que aquell espai tingués l'aparença que calia. Aquest és el Palau buit i aquest és l'escenari que vam muntar en 8 hores. Què vam fer? Primera cosa, bàsica, canviar la llum. Comparem les dues, veu? Llum general, llum concreta, blava, llum focalitzada en el presentador, que era jo, i en el faristol. Un espai que recordés la cosa literària, que recordés potser una biblioteca, aquí hi ha alguns llibres, amb unes cadiretes, però que fos aeri, que fos transparent, que fos un espai que no pesés. I teníem un problema afegit, i és que havíem de projectar vídeos. La pantalla és blanca, la pantalla gran, enmig d'un escenari, aquella blancor de la pantalla era massa potent. Aleshores, vam pensar que la calidesa d'una cortina
tradicional del teatre, la cortina de tota la vida, de vellut, ens aniria molt bé. I què vam fer? Vam projectar la cortina a la pantalla. En qual cosa la pantalla ja no era aquella taca blanca que rebota tanta llum, reforçava la idea teatral i quan convenia descorria amb la cortina i projectava amb el vídeo i tornava a tapar la cortina. Ara vull que veieu un trànsit semblant aplicat a la televisió. Això és una entrevista que vam fer a Lluís Llach. Això és un plató de televisió, té la llum normal, darrere hi ha fusta, a la part esquerra de la imatge hi ha vellut, però jo m'he de treballar, li demano a Llach que vagi al piano. Jo m'hi acosto i ara comencem a variar la llum. Hi ha massa llum. Per tant, demanem de rebaixar la llum. La rebaixem massa. Ens queda negra. La figura queda retallada. És massa violent aquest retall. Quan veiem ara Llach, també veurem que és massa forta la foscor que hi ha al darrere. D'això se n'adona el realitzador i demana a l'il·luminador que recuperem llum. En la qual cosa surten aquests tons càlids de la fusta. La calidesa permet un espai més íntim. I potser gràcies a això ens podem començar a oblidar que som a la televisió i podem entrar en el terreny de la creació i atrevir-nos a fer preguntes com aquesta. El fet de compondre suposo que és un fet íntim, és un fet personal i, que, sí. I una mica caòtic, no? És a dir, que ve com ve i va arbitrari, com va. No, tipus, jo podria doncs, fer una melodia, sí, però amb la garantia absoluta que serà un petardo, que no guanyaràs mai un duro de res de tomba, això. O sigui, fer una melodia és primer, almenys tal com es faig jo, has d'obrir com un món d'aigües, que és un acord qualsevol, on es pot triar qualsevol tipus d'acord. Per exemple, això és un acord? Això és un acord, sí. N'hi ha no masses, però bastants. I t'hi deixes anar. I després fas alguna animada com aquesta. Faré la bé. I a vegades trobes coses que t'agraden i les repeteixes per assegurar. I no sé, i vas... Si en el teu interior passen coses, doncs comences un camí. Ves una mica, això de l'arerore, la lletra m'agrada. Sí, no m'he sentit. No m'he sentit de la lletra. Si ell s'atreveix a improvisar, a crear, és perquè poc o molt s'ha oblidat que som a la televisió. És una mica com ens passa aquí quan tanquem la llum, ens oblidem una mica que som a un escenari com aquest. Però, esclar, és que l'escenari ens compromet. Quan parlem de l'escena, parlem de tots els efectes escenogràfics, naturalment. Parlem del vestuari, també, i parlem de les olors i de la temperatura. I parlem de tot allò que conforma el complexíssim món de la comunicació en el qual tots els sentits tenen alguna cosa a dir. El tacte estimula la producció d'endorfines. Els humans ens estem oblidant de com tocar-nos. Però del tacte en podem treure un rendiment extraordinari. El País va publicar el 22 d'abril passat una entrevista amb el traumatòleg basc José Luis Paulín, diagnosticat d'un càncer de pròstata, que havia escrit un llibre titulat El médico enfermo. La periodista Jessica Mozo Quintans li va preguntar què és el que més havia trobat a faltar quan rebia el tractament. I el metge malalt va respondre que em toquessin i que em miressin a la cara. Quan em van fer la biòpsia, tothom va ser molt correcte. Però allí hi havia un auxiliar que cada 10 minuts em tocava l'espatlla i em preguntava què tal. D'això és del que més me'n recordo. El tacte, els gestos, el somriure, l'olor, l'aspecte, la mirada, tot això que en diem la comunicació no verbal, diuen que té el 50% d'influència en l'efectivitat d'un missatge. No fa gaire, una emissora catalana, un locutor entrevistava Salvador Sobral, que precisament actua d'aquí 10 dies al Palau de la Música.
Salvador Sobral és un cantant portuguès que ha viscut a Mallorca. A l'entrevista, ell contestava en un català francament bo les preguntes que li feien. M'agradava escoltar-lo, i escoltant-lo m'imaginava com seria el meu país si tothom que ve de fora volgués aprendre la nostra llengua. Us imagineu? Però de cop tot va canviar. El locutor català de l'emissora catalana que entrevistava davant d'una lleu vacil·lació lingüística del cantant portuguès va saltar a correcuita i li va dir si li era més còmode expressa't en castellà. No anem bé. Jo crec que no anem bé del tot en això de la llengua. El català és la llengua pròpia de milions de persones i no li pot faltar el mínim suport dels seus parlants. Perquè aleshores la debilitem més encara i la llengua perd domini. En canvi, usant-la, defensem també la nostra identitat cultural. M'entristeix que això que sembla tan fàcil, molta gent no ho entengui. I em fa mal. Sense complexos hem de donar a la llengua la dignitat que mereix. És una qüestió de respecte i d'orgull. Jo he aplicat aquest criteri a la feina i vull dir amb il·lusió que gràcies al Barça i sobretot a Messi, els seus gols en català, gràcies al Barça i sobretot a Messi, els seus gols en català s'han escoltat a tot el món. I vull destacar la naturalitat amb què els de fora reben els gols narrats en català. La naturalitat amb què els de fora reben els gols narrats en català. Ara ho veureu. És un breu recull dels mitjans més importants del món i s'acaba amb un dels moments més feliços de la meva vida professional, que és quan una agència de Califòrnia va adquirir els drets per posar l'Encara Messi, Encara Messi, Encara Messi a l'anunci mundial d'Adidas, que és la marca que vesteix la selecció argentina. Tant van posar l'Encara Messi en català a la versió en anglès com a l'àrab i a la xinesa. L'Encara Messi en llengua catalana incorporat a la globalitat. Ja sé que és poc, però a mi també em sembla molt. This category, this is the tough one. This is the tough one. It's the most repetitive sports announcer. Now, up first, the United States. Our entry, Bucknell University's basketball announcer. Let's hear how repetitive he is. Here is Hill cutting down low for a pass to Mescala. He'll get fouled, and he'll lay it up, and it is good, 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 good. G-O-O-T, that spells good, and it is good. Okay, pretty good. That's seven goods. I'm confident. But the Europeans, they're good at this area. Going up against USA is Barcelona, Spain soccer announcer. Let's see how repetitive he can be. Judges! World! All right. Okay. We will come back. The commentator Joaquim Maria Puyol of Radio Catalunya. I've no idea how he gets through 90 minutes talking like that. Señores, yo...
Joaquim Maria Puyal. Es un periodista muy, pero muy famoso en Cataluña. Tiene el lujo, el honor de haber relatado los 241 goles de Leo Messi en el Barcelona. Messi. Quan ja tens la vanitat ben afalagada, com em passa a mi, trobes les màximes gratificacions en realitats més transcendents que l'elogi, per sincer que sigui. La nostra és una feina que transcendeix. Expliquem coses, conformem la percepció de la gent, som influents. Per això se'ns ha d'exigir l'honradesa. No podem ser objectius, perquè som subjectes, però hem de ser honrats. Tots els recursos comunicatius que hem vist en aquesta sessió, tots, des de la veu fins a la llengua, els hem de posar al servei dels valors amb els quals fer una societat amb més informació vàlida i responsable, amb més coneixement, amb més cultura, amb més solidaritat, amb més comprensió i ajuda cap als desvalguts, amb menys pors, amb menys hostilitat, amb menys dogmatismes, amb més llibertat. Des d'aquesta perspectiva, res no és defensable si no té un benefici social. Abans d'acabar, vull donar les gràcies als meus mestres. Alguns són aquí. A la rectora magnífica, al Consell de la UAB, a totes les persones que m'han assistit en aquest acte, als mitjans de la corporació, amb la col·laboració imprescindible del meu amic Cristian García, als professionals dels meus equips que tant m'han ensenyat al llarg d'aquests anys, a les empreses que han confiat en mi al llarg de 50 anys, a la meva família, i als oients i als espectadors que són els que donen sentit a la nostra feina, les persones. Acabaré amb una confessió. Aquests 10 punts es resumeixen en un: la voluntat de comunicar. El més important és voler ser entès, i el més important és voler entendre. Quan la mare tenia 30 anys, ella i jo parlàvem sempre. Als 40 ja no feia falta escoltar-la. Als 50 vam tornar a parlar més sovint. I a partir dels 60 hem xerrat cada dia. Així ho hem fet molt de temps. Fins fa poc. Ara l'abraço, li acarono la galta i ens mirem als ulls. De vegades, ell encara insinua suaument un somriure a la cara. M'emociona, perquè amb aquell somrís sé que m'ho diu tot. Moltes gràcies. Diu?
Moltes gràcies, Quim, com sempre, impecable. Ara donarem pas al nostre cor de la Universitat Autònoma de Barcelona perquè ens interpreti algunes peces, com vulgueu.
Aquesta pelota per Xavi. Assistència de Xavi. Aquesta pelota per Messi. Messi, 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 Messi. I menys Messi. Encara Messi, encara Messi. Encara Messi, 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 encara Messi,
que amb un crit de passió ens desperta de la nostra letàrgia un diumenge a la tarda quan el Barça fa un gol i nosaltres estem al sofà. En Joaquim és un personatge especial, rigorós, crític, un xic tossut i molt exigent amb si mateix. És capaç de marcar-se una fita, i això jo en dóc fe, e imposar-se una disciplina dura per assolir-la. Podeu estar segurs que no defallirà encara que les temptacions li passin davant. Seguirà, per això dic tossut, fins a aconseguir el que ell s'ha plantejat. I aquesta rigorosa disciplina i compromís amb la veracitat i la feina ben feta l'ha fet palesa al llarg de tota la seva vida professional i professional. Personal i professional, com heu vist avui i ens ho ha remarcat molt bé el seu padrí i segurament també de la seva exposició en podreu treure conseqüències. És discret i no li agrada que es parli de la seva parcel·la personal i suposo que ara em deu estar maleint. Això és estrany en una persona pública com ell i aquesta característica l'ha portat a fer un periodisme on la seva opinió sobre els fets no era important, sinó que les dades, imatges, veus, en definitiva, la realitat concreta del que passava, ell el transformava en una equilibrada i objectiva informació, deixant així que el ciutadà fes les seves interpretacions i prengués les seves decisions. També en Joaquim és molt crític amb la seva feina, i això el porta a analitzar la producció dels mitjans, tant la pròpia com les dels altres, amb gran precisió. En tot és meretaret, puntualitzant tot. Amb una visió central de com la informació flueix, com aquesta arriba a la societat, com es manipula, quins són els interessos dels diferents mitjans de comunicació o com aquests instrumentalitzen la realitat. I sobretot, avaluant en cada moment si s'han tingut en compte els drets dels ciutadans i se'ls ha posat o no al centre de l'interès de la comunicació. Aquesta ha estat una continuïtat en la seva vida professional, que l'ha portat a incidir a través de conferències, entrevistes, classes a la universitat, articles, llibres publicats, on també ha fet autocrítica de determinats moments de la seva carrera professional. I avui, en la seva exposició, hem pogut veure com el respecte als drets de les persones, que ell en diu receptors, consumidors, és el seu leitmotiv. A més, darrere el seu somriure etern, sempre somriu, encara que moltes vegades s'enfada, es troba una persona molt dolça, amb una mirada neta, ampla, oberta, que analitza les diferents opinions i visions del món global, incorporant-les, si ho creu oportú, al seu pensament. Els que el coneixem hem pogut constatar com sempre, abans d'emprendre una nova etapa, un nou projecte, un nou repte, estudia, busca informació, utilitza les tecnologies, dialoga amb les persones de diferents ideologies, religions, opinions, viatja i busca, investiga, regira fins a abordar tots els angles de l'objectiu a assolir. I així construir un projecte cultural, educatiu, informatiu, que sigui útil pels receptors dels missatges i que el fet comunicatiu tingui una aportació a la transferència del coneixement. Per tant, si escoltem aquestes coses, en el seu treball professional podem dir que es donen totes les premisses que qualsevol professor investigador de la nostra universitat té present quan prepara un projecte docent o investigador, els antecedents, els objectius, les hipòtesis de treball, la metodologia. I així arriba a obtenir uns resultats i unes conclusions, com tots nosaltres cada dia, des de la nostra feina, implantem i fem. Podeu estar segurs que en cada retransmissió radiofònica, en cada programa de televisió o en cada treball escrit, en Joaquim ha incorporat el missatge cultural, creatiu, social, amb una clara voluntat de traspassar
el marc concret de la pilota que corre sobre el camp amb uns jugadors que la persegueixen. O en un programa, o en programes, podríem dir en plural, com alguns que han citat, i jo, per exemple, havia posat el vostre jutge o l'havia en un xip. On el significat d'elements com la lleialtat, el respecte als béns personals i públics, o altres elements d'aquesta via, intentàvem posar en evidència la necessitat d'apostar pels valors humans, la dignitat de les persones, la convivència, la tolerància i moltes altres coses que una universitat com la nostra sempre ha defensat. Avui heu sentit com ha acabat el diàleg seu. Per tot això, en Joaquim Maria és quelcom més que un professional que amb la seva feina ha estat un factor de normalització social i essencial del català. Ell, al meu parer, ha estat i és un clar defensor d'un periodisme lliure, honest, impecable amb la veritat, escrupolós, amb el tracte neutre de la notícia i respectuós sempre amb les persones que rebien la informació. Avui acabem de donar la màxima condecoració de la universitat a una persona que ha contribuït de forma important a que els ciutadans que no coneixien la nostra llengua hagin incorporat fàcilment el seu coneixement i ús als entrelligats vocables que configuren el català i els que la coneixíem una mica, a que enriquíssim el nostre llenguatge introduint moltes paraules que no formaven part del nostre, moltes vegades, limitat vocabulari. Per tant, gràcies, Joaquim, per aquesta contribució a la consolidació de la nostra llengua. I també gràcies perquè sempre això ho has fet aportant-nos complements de la nostra cultura, la llengua, la música, la història, la ciència, i amb una cura exquisita de la forma, el contingut, la imatge i, sobretot, la veritat. Tot això conclou la meva intervenció avui i, com veureu, jo no sabia el contingut de la seva presentació, però em sembla que moltes de les coses que jo avui he repetit, perquè dic que he repetit, perquè he sigut parlant després que ell, ens demostren que vam fer una excel·lent elecció amb la seva aportació a aquesta universitat. Per tant, moltes gràcies, Joaquim. Benvingut, i crec que en nom de tota aquesta universitat, al nostre claustre de professors, i avui ja pots dir professor de la UAB, però amb lletres mayúscules. Gràcies a tots i a totes, i ara passarem a la següent lloc, que és la música de nou. Gràcies. Perdó, m'he emocionat. Ara el nostre cor interpretarà la cançó que no pot mai faltar en un acte com aquest, que és el Gaudeamus Igitur. Per tant, tothom drets. Gaudeamus Igitur.